Alerta a la Comunitat Valenciana i altres 6 comunitats autònomes del nord i el litoral de la península. Un temporal de neu, fred i pluja agrana el país i en estos moments neva a la província d'Alacant i ha nevat a Castelló. I així seguiran les coses en les pròximes hores. Estes són imatges de la Serra d'Aitana. Neva i plourà també de manera intensa. Siguem prudents a la carretera. Hola, bona nit. L'hivern no s'havia acabat i així estan les proves. El que no s'acaba tampoc és la barbàrie etarra i avui els terroristes han volgut volar la borsa de Bilbao, ni més ni menys. Havien posat 21 quilos de dinamita al costat d'un dipòsit de gasoil. La bomba ha fallat i això ha impedit la massacre. En aquests moments un grup de xiquets visitava la borsa. Però hi ha més. Minuts abans els terroristes li han enviat una falsa bomba trampa a l'exlíder sindical Nicolás Redondo. Este és el moment en què arriba a Espanya Bashir, el xiquet de l'Afganistan afectat d'un càncer limfàtic que li deforma la cara completament. Els metges intentaran salvar-li la vida en un hospital de Madrid. La guerra ja no és només una manera de parlar a Israel. Avui han mort 5 adolescents palestins. A l'Afganistan han mort 8 marines en els combats contra els talibans. Han caigut 2 helicòpters. Castelló de festa és l'encesa oficial de les gallates de la Magdalena. Milers de persones participen en aquest acte que ha presidit la reina de les festes. I 3 setmanes fa que el València és líder. Hola, Paco. Hola, què tal? València ja li queden 10 finals encara. De moment ha guanyat la primera, no? De moment ha guanyat la primera i li en queden 10, de les quals 6 s'hauran de jugar a Mestalla, que això també és un fet que convé ressaltar. Ahir a Saragossa el que més va ressaltar, a més de la victòria, és que el València va respondre amb victòria.